dia. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i moltes gràcies aquí als meus companys de roda de premsa. Avui estem aquí per a presentar una vegada més el 5è 10K Nocturn i Agustí de Vinaròs. La veritat que és un plaer tornar a estar aquí una altra vegada i poder tornar a aconseguir que esta carrera se torni a realitzar a la nostra ciutat. És un circuit nocturn, crec que és un dels més numerosos d'aquest circuit de curses i la veritat per a la nostra ciutat és un plaer que vinguin a conèixer-la, que vinguin a participar i que vinguin aquí a gaudir de la nostra litoral, de la nostra platja i de les nostres activitats. La veritat que porta molta faena, hi ha moltíssima faena al voltant d'aquest 5K i pues, bueno, nosaltres estem molt contents, l'Ajuntament de Vinaròs, la Regidoria d'Esports i el Consell Municipal d'Esports, de poder col·laborar un any més amb aquesta carrera. Poquet a poquet hem anat perfeccionant el que ha sigut la carrera. Sempre hi ha coses a perfeccionar i coses a solventar. Intentem que el circuit sigui el més factible tant per als corredors com per a la gent que després té que circular. Intentem que la nostra ciutat estigui tallada el mínim possible per evitar la problemàtica d'alguns anys que ha passat, bueno, que la gent pues, bueno, no pugui arribar al seu lloc de destí. Tenen que pensar la gent que també és un recorregut que se va obrint tal com van passar els corredors i bueno, que nosaltres li posem tota la il·lusió i totes les ganes. Esperem estar molts anys més amb aquesta carrera, que considero que és un plaer i és un honor poder estar allí, poder córrer pel nostre passeo a la llum de la lluna i en unes fetges tan boniques com és el mes d'agost. I ara simplement vaig aquí a passar-li la paraula perquè mos vaig explicar més o menys quines són les novetats i quines són les noves coses que hem inclòs en este nou 10K. En esta roda de premsa. Nosaltres la idea que portem en Runners és intentar consolidar el circuit, no? El més important per a nosaltres és consolidar-lo. Vinaròs sempre al principi pues, va ser una novetat molt important. Crec que som pioneros, per lo menos en el tema de detalls que tenim en els corredors. Este any ja contaran això, les novetats a nivell d'avituallament, que han canviat algunes cosetes. La gent ve molt a gust així a Vinaròs. Nosaltres creiem que és la carrera que, salvo Benicàssim, és la segona de més participants que tenim en tot el circuit. Són 6 carreres, o sigui, este any tenim incorporat Montcòfar, perquè en la part sud no teníem ninguna, però la idea és intentar mantindre este circuit en aquestes característiques. No? És un circuit agradable pels corredors, sobretot ara que és una volta, que és molt important per a nosaltres, perquè el corredor quan passa per meta i té que pegar una altra volta, pues realment se li fa una muntanya el tema. No? No n'hi ha més novetats a nivell de lo que és el circuit perquè no n'hi ha ningun canvi important. Creiem que el handicap sempre és la temperatura per a nosaltres, que a veure si tenim un poquet de sort i la setmana que ve refresca un poquet a les 9. Però la idea és que intentar consolidar uns 500 participants, que és la idea, en plan prudent, perquè a més aquest fin de setmana hi ha 3 carrers més, o sigui, això és una locura del running i no sabem quan durarà el poder controlar això. I estan apuntant-se la gent de tots els puestos, de Teruel, de la part de, sobretot de Tarragona, de Barcelona, estem notant un munt d'inscripcions a nivell de la web i hem fet canvis també en el tema de la camiseta, com veieu, és una camiseta per primera vegada en el circuit de tirants, sempre l'hem feta de manera curta i la fem estany en tirants, perquè també potser l'acompanyi i és una novetat més perquè Vinaròs introduïsca alguna novetat més en tot el circuit. I creiem i desigem pues, que sigui un dia agradable, que ho passem tots bé, que els corredors tinguin tot el tipus de facilitats, massatges, tot tipus de menjar, isotònica, i que això ho passen bé. Per tant, és una festa, tenim que considerar-ho com una festa i el que volem és anar a Montdevinaròs en una opinió agradable, tal com es tracten les redes socials, i que podem continuar uns quants més, que és el que volem. No? Gràcies a tots. Ara, si acas, que Nacho mos comenti un poquet, o si vols, sí, o com a patrocinador del Mediterrani, està José Luis Rizárraga, per si vol comentar alguna cosa, i després ja Nacho, pues, que tanque les coses de l'avituallament. Bueno, primero agradeceros a todos la asistencia y a esta rueda de prensa. Y luego, este proyecto que empezó con Luis, un profesional que ha sido un atleta campeón de España en su momento, este proyecto empezó con mucha ilusión por parte del periódico. Creo que la apuesta de Mediterráneo siempre ha sido el deporte. Hemos apostado desde el principio, sobre todo por este tipo de carreras populares.
y creo que Vinaroz ha sido una de las plazas fuertes y creo que, bueno, como decía Luis, es ya la segunda prueba más importante de la provincia en cuanto a participación. Como también decía Luis, las temperaturas espero que nos acompañen porque, vamos, el calor está siendo insoportable y, bueno, la apuesta de un circuito de playa yo creo que es muy atractiva para el corredor. Creo que bueno, que se va a continuar instaurándose en la provincia este tipo de carreras que están teniendo un gran éxito y espero que, bueno, que la participación siga siendo muy importante como hasta ahora. Una miqueta a detallar els aspectes importants de la carrera, els més tècnics. Recordem horari de la carrera, 21 hores, sortida i arribada al passeig Fora Forat, a la zona del Limbo. Inscripcions ja estan obertes des de fa setmanes. Està la part online a mychip.es i a Runners Home. I després també hi ha inscripció física a base Moliner Bernat, de J-Sports i a l'oficina del Consell Municipal d'Esports. El preu actual són 13 euros perquè és l'últim tram de preu, perquè és la part final de la inscripció. Recordem que el recorregut és el mateix, un recorregut a una volta, que pràcticament més del 50% es fa per tota la zona de la costa, que creiem que és el que dona una miqueta el toc especial al recorregut. Una de les coses importants que estem treballant i hem treballat des de sempre és el tema de la postmeta, ¿vale? L'arribada és a la zona del Limbo, a la zona de la Carpa d'Atlàntic, a uns 30 metres la gent té tot el tema de l'habituament, ¿vale? Tenen aigua, beguda isotònica, cervesa, fruita, cocs, i la novetat d'aquest any, hem decidit a nivell organitzatiu que la Fideuà era una miqueta costosa d'elaborar, perquè la cofreria de pescadors havia de reservar la morralla amb temps, cada vegada és més complicat aquest tema, i al final el que vam decidir és fer un entrepà de llonganissa, que també és molt vinarosenc, per tant tots els participants tindran un entrepà de llonganissa quan arriben, és la novetat principal. Recordar també, com ha comentat Lluís, una altra de les coses que també treballem molt és el tema de la guardarropa, dutxes que tenen els corredors a la zona del pavelló, ¿vale? Que és una de les coses que també els corredors valoren molt, que pràcticament estem parlant de 50 metres de l'arribada, zona de massatge, la veritat que és una cosa important, treballem tots els anys per millorar una miqueta el que és el tema de postmeta, que la gent quan acabi la cursa no se'n vaigui, sinó que disfrute, hi haurà una zona de taules, música ambient, perquè la gent quan acabi la cursa pues, tranquil·lament, deguste l'entrepà, es refresque i després pues, ja com vulgui pot anar a dutxar-se al pavelló. ¿Vale? Novetats o coses que sempre estem treballant, per part de l'associació del Repte d'Educar, ¿vale? El dijous antes de la cursa, el dijous 9 d'agost, a les 20 hores, a la Biblioteca Municipal, farà una xerrada informativa referent a la cursa. És molt interessant per a tots aquells que fan la primera vegada la seva cursa o volen saber com preparar-se de cara a la cursa, pues l'associació del Repte d'Educar, com sempre, col·labora amb una xerrada informativa per a aquests corredors. I després una de les novetats principals és que l'associació del Repte d'Educar ha fet un vídeo promocional. Tots els anys està treballant per fer coses noves, per promocionar la prova, i aquest any ha fet un vídeo promocional que de fet ja el tenen penjat a les seues xarxes socials, ¿vale? En el qual pues, la gent que vulgui participar pues, podrà una miqueta motivar-se i carregar aquestes piles de cara a la cursa. En aquest cas, pues, agrair al Repte d'Educar la seva col·laboració. I després una altra cosa molt important a nivell organitzatiu és que la gent ha de ser conscient del recorregut de la cursa. ¿Vale? Hi ha zones, ¿vale?, que sempre donen molts de problemes. La sortida de la cursa és a les 9 de la nit i cruza els dos ponts del riu. Per tant, els que vinguen de la costa nord, per favor, que sàpiguen que a les 9, de 9 a 9 i 10, pues justament els dos ponts que cruzen el riu estaran tallats. Però estem parlant de 10 minuts que passen els corredors i després s'obri tot. La zona de centre és el mateix. Estem parlant que de 9 i 10 a 9 i 20 i mitja màxim, tota la zona de centre, que és Arxipreste Bono, País Valencià i Carrer Sant Francesc, tot això estarà tallat, però una vegada passen els corredors s'obrirà. I després, sobretot, la part que més queda tallada, perquè és la part més complicada, és tot el tema de la costa sur, ¿vale? Hasta la zona del Vago, restaurant El Vago, ¿vale? Tota aquesta zona és la que estarà més tallada perquè justament és la part del quilòmetre 5 fins al quilòmetre 8. I després tota la zona del port. La gent que vulgui aparcar al port no hi ha problema, però que sàpiguen que en aquest tram de 9 i 20 a 10 i quart pues els vehicles no podran sortir del port. Per tant, és una cosa que hem de tindre molt clara. Tot això ho han anat millorant durant els anys. La policia local farà un comunicat de premsa explicant una miqueta els talls
de la cursa i els carrers que estaran tallats, però la gent ja sap que és una prova consolidada, que és el mateix recorregut, que a partir de les 9, Vinaròs en certs moments estarà tallat. Vale? Després també demanem a tots els ciutadans de Vinaròs que respecten les zones tallades en les valles, que no les lleven, que respecten els voluntaris. Recordem que tenim més de 100 voluntaris de les entitats esportives que ens ajuden a tindre un circuit molt controlat gràcies a aquestes entitats per la seva col·laboració. I vale, la gent que vulgui vol el recorregut, vale, a part de que el tindrem a les instal·lacions esportives, tenen la web del Consell Municipal d'Esports, que s'ha canviat, que ara és esportsvinaros.es, ara està integrada dins de la web de l'Ajuntament, i allí tenen el recorregut per a la gent que vulgui veure per on passa la carrera, pues que s'informe. Vale? I finalment, agrair com no als patrocinadors de la prova, gràcies a ells pues, podem fer l'esforç de fer la quinta edició, i com no, gràcies a les entitats esportives per la seva col·laboració, i destacar aquest any l'esforç que han fet una sèrie d'entitats, com el Club Esportiu, l'Associació El Repte Educar, el Club Triatló Jijijajà, el Club Triatló de Vima, perquè aquest any formen part de l'organització de la prova i és gràcies a ells que podem anar creixent una miqueta. Vale? Per tant, gràcies a tots, animar la participació de la gent, esperem mantindre xifres dels altres anys, Lluís ha dit 500, sempre arribem als 700, jo sempre intento que se mantingui aquesta xifra, però bueno, sobretot és que la gent disfrute, que disfrute del treball que fem, de la postmeta i que s'emporti un record de Vinaròs molt esportiu i molt agradable. Jo simplement agrair, com sempre faig i ho faré sempre, a la gent de la brigada municipal, a la policia local, a tots els voluntaris de les entitats, a la gent del Consell Municipal d'Esport i de la regidoria, per la seva faena, pel seu treball, perquè a nosaltres, en molts de casos, som uns novatos que intentem que aquesta carrera seguisca any darrere any, celebrant-se a la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies. Animo a la gent que participe, que s'apunte, i també animo a la gent que vingui a veure-ho, que vingui a veure l'espectacle que és corredors, més de 500 corredors pel passeig de la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies també a la premsa que també cobriu aquesta carrera i a tota la gent, i espero que, bueno, que el dia del 10K, el dia 11 d'agost, ens respeten un poc les temperatures, perquè si és així ens tindrem que gastar molta aigua i molt de gel, i simplement moltíssimes gràcies a tots.